L'event que anem a realitzar avui és la fase final d'un projecte d'innovació docent que hem dut a terme en la UCV, en la Facultat de Ciències de l'Activitat Física i l'Esport. El nom del projecte, o el lema, realment, és «La inclusió en la natura és possible». L'objectiu final és juntar a totes aquestes associacions o grups de persones i fer un event inclusiu on puguem participar tots junts. A la vegada que estem en la natura, fem unes activitats que ara veureu que són sostenibles, són recreatives, són en el medi natural, sense ningú impacte, i al final la idea és passar-ho bé. El valor de la introducció és l'alegria i consistirà en un ball conjunt amb totes les persones que venen a l'event. Practicarem tots junts, el gravarem amb una música i a partir d'ahí ja repartirem a la gent el reste d'activitats. Esta és la primera activitat que la farem conjunta i després se faran una sèrie de grups i es repartiran per les activitats. La primera posta consisteix en una activitat de companyerisme on una de les persones es taparà els ulls amb un antifaç i l'altra persona l'acompanyarà en tot el recorregut i així sensibilitzarà el que és el sistema auditiu, i en aquesta posta el valor que es treballa és el companyerisme. L'activitat de creativitat, que consisteix en una sèrie de quadros o figures amb fang en les que els participants tenen que crear una imatge o el que els vinga al cap amb fang, amb coses que poden trobar en la natura. La tercera posta consisteix en buscar una sèrie de pedres amb lletres i amb aquestes lletres formar dues paraules que són inclusió i natura. En aquesta posta el valor que es treballa, com indica la paraula, és la inclusió. La següent posta es tracta d'una cursa de relleus, per tant es treballarà molt la cooperació, el treball en equip. En la següent posta trobam el que és l'activitat de cabulleria, i en aquesta posta es fa pulseres i activitats de tir amb arc, i en aquesta posta el valor que volem transmetre és l'amor. Per últim, però no menys important, es tracta d'una cursa de vaixells que munten ells mateix i que els deixarem al riu i deixarem que la corrent els duga fins al monitor que els arreplegarà i a veure qui aconsegueix guanyar. En
En aquest projecte hem col·laborat amb diferents col·legis i diferents associacions, com és l'Àgora d'Olleria, Aspromivice i col·legis de primària de 5è i 6è de primària. Aquest tipus d'activitats és superimportant i necessari perquè dona molta visibilitat i al final, per molt que sí que estiga normalitzat, ens donem compte que no fins on creguem. Pues jo penso que s'enjunten xiquets tan menuts amb gent en diversitat promou que estiga més visible i a més que no hi hagi els prejudicis cap a aquest col·lectiu. Tenen l'oportunitat de veure les diferències i la diversitat en altres persones i que tots tinguem igualtat i oportunitats de fer les coses, encara que siga amb ajuda, i ells han gaudit d'ajudar als altres. Que no cal tindre una etiqueta que el qualifique, sinó que totes i cada una de les persones que anem a participar som iguals. Divertir-se molt, a conèixer gent nova i que ells també ens coneguen a nosaltres. I fer-los el dia més divertit. A més de les pedres, que han fet una espècie de carrera, anar i tornar, que jo no he aguantat perquè conforme hasta on ha pogut arribar. Teníem que fer nosaltres el barco, després l'hem clavat a l'aigua i hem fet una carrera. Sí. La inclusió és molt important perquè independentment de les nostres diferències tots tinguem les mateixes oportunitats. Yo creo que hoy un poquito hemos podido vivir que cuando todos ponemos un poco de nuestra parte, hay cosas que cambian. Es verdad que hay mucho por hacer, que nos queda todavía mucho por hacer, pero yo creo que aquí hay mucha gente de muchas edades y yo creo que la manera de cambiar el mundo es así, poquito a poquito, ¿no? Y que nos lo creamos. Enhorabuena a todos y hasta la próxima.